Viatge a Lilliput, capítol 1, que es diu L'arribada. L'antílop navegava a tota vela quan esclatà una violenta tempesta. Arrossegat pel vent, el vaixell s'estavellà contra unes roques i es trencà com una nou. Fugírem del desastre, remant desesperadament en els bots salvavides. Però el vent ens va fer bolcar i tots caiguérem a l'aigua. No sé què passà amb els meus companys de viatge, però sospite que res de bo. Jo vaig nadar mentre m'aguantaren les forces i després em vaig deixar arrossegar pel vent i la marea. Quan ja em donava per mort, vaig tocar terra en una platja deserta. Encara no ho sabia, però havia arribat al país de Lilliput. Esgotat com estava, em vaig adormir com l'algeps. Hores després, en despertar-me, vaig tirar a alçar-me, però era impossible. Un fum de cordes em lligaven a terra pels braços, les cames i els cabells. Unes altres lligadures creuaven el meu cos, des de les aixelles fins a les cuisses. Tombat com estava i enlluernat pel sol, no podia veure res del que passava al meu voltant. Al cap d'una estona vaig notar que una cosa viva es movia damunt la meua cama, damunt de la meua cama esquerra, i em pujava cos amunt fins a la barbeta. Aleshores ho vaig veure. Era una criatura humana de mig pam d'altura, superxiconina. De seguida, un fum de criatures semblants li feren costat i jo vaig cridar com un boig. Cridar vol dir, fer així, un soroll molt gran, xillar. Les criatures, espantades, saltaren a terra, però no tardaren molt a tornar a enfilar-se per tot el cos. Jo lluitava per desfer-me de les lligadures, mentre ells em parlaven en una llengua desconeguda. Vaig aconseguir trencar algunes cordes i les criatures tornaren a fugir, espaorides. Aleshores em dispararen centenars de fletxes que se'm clavaven com agulles. Feien mal, em podeu creure que feien molt de mal. Vaig decidir que esperaria a la nit i m'escaparia, emparat per la foscor. Foscor vol dir que no n'hi ha llum. Però les criatures tenien uns altres plans per a mi. Els vaig sentir treballar al meu voltant. Al cap d'una hora, vaig veure que havien construït una plataforma que s'alçava mig metre sobre el terra. Des d'allà dalt, canviem de pàgina, des d'allà dalt m'amollà un discurs que no vaig entendre. Quan callà, li vaig dir per gestos que em moria de fam. Per sort, m'entengué a la primera. De seguida, dugueren un grapat d'escales i les recolzaren en el meu cos, escales per a pujar. Començaren a portar-me a la boca cistelles plenes de carn que jo em menjava d'un mos i barrils de vi que buidava d'un sol glop. Els liliputencs semblaven astorats per la meua mida i la meua voracitat, però no espantats. No es podia negar que eren valents. Segons m'explicaren més tard, m'havien posat un somnífer en el vi, és a dir, una pastilleta
a que estiguera tranquil o adormit. Per això, després de menjar, beure i pixar, vaig tornar a dormir profundament. En despertar-me, vaig descobrir que els liliputencs no havien perdut el temps, seguint les ordres del seu emperador i valent-se de cordes, m'havien pujat a una plataforma de fusta amb moltes rodes. 1.500 cavalls arrossegaren aquella màquina en direcció a la capital del país, que es trobava a 800 metres de distància.